Hola, què tal? Com esteu? Novament amb vosaltres per portar-vos avui un cim essencial de la Federació d'Entitats Excursionistes de Catalunya i de la llista dels cims prominents de Catalunya. Es tracta del Cogul, una muntanya de 1.526 metres que es troba al terme municipal de Navès, un dels més extensos del nostre país, a la serra de Busa, del qual és el punt més alt. Estem a la comarca del Solsonès, la zona de Cardona i de Solsona ens queda a la banda sud, aquí al Pic de la Guàrdia, que també és un dels nostres objectius que farem. Estem a la serra de Busa, aquí sota tenim el que era el llogarret de Busa i l'església del segle XI de Sant Cristòfol de Busa. A la banda més nord, aquí tenim el Cap de la Gallina Pelada, darrere el majestuós Pedraforca, Sant Llorenç de Morunys, amb la Coma, amb el Port del Comte, la Mola de l'Hort, que està just cap a la nostra esquerra. En definitiva, una vista magnífica des d'aquest punt del Cogul que us recomano molt especialment.